Bé, ara els contem que el sector del moble de Castelló ha vist com el postconfinament li ha reportat beneficis. La millora de les cases, després de passar-hi tant de temps confinats, ha incrementat fins a un 60% la venda de mobiliari. La pandèmia ens ha obligat a passar molt més temps tancats. Molts han decidit invertir més en la casa i menys en les vacances d'estiu. S'han donat compte que potser el que era mobiliari d'hogar se'ls havia quedat una mica antiquat. Aquests estalvis de tema de viatges ho han invertit en canviar mobiliari. El postconfinament ha disparat la demanda de mobiliari. En esta empresa superaran la facturació del 2019, tot i estar parats durant el confinament. Encara no està afectant o no ha afectat el que ens esperem que afectaria i el ritme de feina podem estar contents. En esta altra fàbrica de Vinaròs no donen l'abast. La demanda aquest estiu ha pujat un 60% respecte de l'any passat. Tot el sector del moble està saturat. Hi ha proveïdors que tenen problemes per subministrar-nos materials. Mobles de kit de cuina de dormitori són els més sol·licitats i també les cadires i taules de despatx per a teletreballar. Tot per a un mercat bàsicament nacional, un repunt del negoci que es pot allargar per a aquells que volen estar més còmodes en cas de nous confinaments. Podria allargar fins a l'estiu que ve i en una mica de sort aquesta percepció que té la gent de necessitat de mobiliari mantindre's. Bones dades que se sumen a 5 anys de creixement consecutiu en el sector.